Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Always had that dream, like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Oh, no. 'Cause nothing's gonna hurt me with my eyes shut. I can see through them, through them. I'm drawing pictures, I'm evading. When I use them again. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Segons la Diputació de Barcelona, els menjadors socials són serveis que proporciona, de forma temporal, àpats elaborats a persones i famílies amb greus necessitats socials i que necessiten ajuda per a la subsistència. Hi ha molts elements que diferencien els menjadors socials. Això dona lloc a que no hi hagi un model general característic del servei. Un d'aquests elements és el finançament. Hi ha menjadors socials regits per entitats i altres de municipals. Per accedir a aquest servei sí que és necessari presentar un carnet on figuri que la persona compleix amb els requisits bàsics necessaris. Ser major de 18 anys, disposar d'ingressos inferiors als de la renda de garantia d'ingressos i acceptar les normes de funcionament del menjador. Com hem dit anteriorment, no tots els menjadors socials es regeixen per una estructura i uns serveis iguals. Hi ha que es caracteritzen per la implicació de les persones usuàries, per al pla de treball que ofereix el menjador social i per la modalitat de cuina. El perfil de persones destinatàries del servei són persones majors d'edat i infants que es troben en una situació d'exclusió social. Són persones que majoritàriament viuen en condicions d'habitatge molt precàries, com per exemple persones sense accés a cuina, sense subministres o directament persones que han quedat sense sostre. A més, acostumen a ser persones que viuen soles o aïllades, amb dèficits importants a nivell d'hàbits o possibilitats d'higiene personal, o fins i tot trobem sovint problemàtiques de salut mental, addiccions d'alcohol o altres substàncies addictives i a les que es vol donar una inclusió, que això ho pot oferir el menjador social. Una de les alternatives als simples menjadors socials
on només donen de menjar a les persones i ja està, i s'obliden d'ells. Una alternativa seria la Fundació Can Padró, que és el centre que hem visitat, i que es denomina ella mateixa com un centre de serveis on, a part de cobrir les necessitats bàsiques alimentàries de les persones, ofereixen tota una gamma de serveis com són dutxes, bugaderia, inserció laboral, ajuda a l'elaboració d'un currículum, per tal de que les persones que acudeixen al centre en situacions precàries puguin per elles mateixes reconduir les seves vides i sortir endavant. Compte que sí que el menys important és el plat de cada dia. El plat li podríeu donar a vosaltres, qualsevol persona que tingués una mica d'empatia per la necessitat dels altres. Però si no és tot el treball que hi ha de professionals, d'educadors, d'infermers, de gent tècnica, tot aquest, i entendre una mica la filosofia. I a vegades jo dic, només penseu per un moment que si vosaltres fóssiu ells, com voldrien que us tractéssim? Si penseu això, sabreu com fer diferent un menjador social.